El govern local intentarà renovar el parc d'il·luminació de la ciutat durant aquest mandat. De moment, per aquest 2016 s'ha recuperat una partida de 400.000 euros pel manteniment de l'enllumenat públic que, segons l'executiu local, s'havia anul·lat durant l'anterior mandat. Aquesta setmana s'ha fet una passejada nocturna pel districte 2 per detectar les principals mancances que hi ha en aquesta zona de la ciutat. La manca d'il·luminació als carrers provoca una major percepció d'inseguretat pels ciutadans. Aquesta és una de les principals queixes que el govern ha recollit a les jornades de seguretat celebrades a la ciutat. És per aquest motiu que el govern local treballa per detectar els principals punts negres que hi ha a la ciutat pel que fa a la il·luminació per posar-hi remei. Un dels punts amb més mancances és el lateral de l'autopista, al seu pas per Sant Crist. El lateral de l'autopista, el de Sant Crist, que és una de les reivindicacions històriques d'aquest districte, també per la, com comentava el regidor, d'espai públic, per la sensació de por de la gent. La voluntat del govern local és acabar el mandat amb el parc d'il·luminació de la ciutat renovat totalment. Cada any intentarem aproximadament canviar un terç de totes les lluminàries de Badalona i netejar un terç de totes les lluminàries de Badalona per tenir en 3 anys o 3 anys i poc renovat tot el parc d'il·luminació. Segons ha pogut comprovar l'executiu local, amb aquestes passejades nocturnes hi hauria aproximadament 400 punts de llum inoperatius a la ciutat. FAMPAS Badalona reclama una baixada urgent de les ràtios a les aules i veu les xifres que han deixat la preinscripció com una bona oportunitat per fer-ho. La Federació de Pares i Mares demana a la Generalitat que respecti aquells centres que tan sols tenen una línia i que el tancament d'aules es faci de forma proporcional entre l'escola pública i l'escola concertada. A la ciutat han sobrat 169 places a l'escola pública i 152 a la concertada, unes xifres que la Federació de Pares dels Alumnes creu que haurien de permetre baixar la ràtio a les aules per poder treballar millor aspectes com la multiculturalitat i evitar així la segregació que pateixen alguns centres públics. També permetria absorbir millor la matrícula viva. Ara mateix que tenim les places que ja estan funcionant, no sé per què hem de tenir aquesta pressa per tancar aquests grups que ja estan funcionant, ja tenim el professorat a les aules, tenim unes aules que han tingut que suportar mancances a nivell de dotació d'equip humà, de TEIs, de professionals de suport. Tenim una oportunitat. De les xifres, David Guerrero destaca 2 zones on la situació és insostenible. Es tracta de la zona escolar del centre, Progrés i de la Vila, i la de Canyadó, Casagemes i el Manresà, on en total hi ha 23 famílies sense plaça al seu barri. FAMPAS denuncia que la problemàtica d'aquests districtes, on la demanda d'escoles públiques no para de créixer, ja fa anys que s'arrossega i recorda que s'hi han de construir 2 centres de primària. Guerrero afegeix que coincideix que són els barris on més places vacants hi ha a la concertada. Trobem en zones que estan absolutament col·lapsades, amb unes altres que hi ha unes places que s'estan mantenint dintre del sistema a base de que cada any estem ofertant unes places que no tenen demanda en un model concertat i ens estem menjant l'oferta pública. Segons els càlculs de FAMPAS Badalona, hi hauria 7 línies de centres concertats que veurien amenaçada la seva continuïtat i és per aquest motiu que demanen a la Generalitat que la reducció d'aules es faci de forma proporcional tant a l'escola pública com als centres que reben subvencions de l'administració. La Federació d'AMPAS denuncia també un problema en el mapa escolar de secundària, ja que un volum important de famílies no tindrà accés al centre de referència i de proximitat. Com a exemple, ha posat els instituts Pau Casals i el Ventura Gassol, on 43 famílies no podran escolaritzar el seu fill i l'única alternativa que tenen són centres a 25 minuts de casa. Una situació molt semblant passa al centre i al Progrés, on són 33 els alumnes que no podran entrar als instituts de la Llauna i el Badalona 7 i no hi ha cap centre que els pugui absorbir a la zona. El president de les FAMPAS, David Guerrero, ha explicat que davant aquesta situació hi ha famílies que opten per matricular el seu fill en un centre de secundària de Barcelona.
El concurs per a la nova gestió del Centre Comarcal d'Atenció als Animals de Companyia, que s'havia d'obrir aquest mes, s'ha aplaçat fins l'estiu. Els municipis de Santa Coloma i Sant Adrià tenien la voluntat de continuar amb el tipus de gestió que tenia el centre fins ara, i és per aquest motiu que s'ha trigat més en poder consensuar quines modificacions s'introdueixen en el plec de condicions. Tot i que el concurs no es farà fins l'estiu, s'ha exigit a l'actual gestor del centre que comenci a aplicar algunes de les millores introduïdes. La nova gestió del centre inclourà, doncs, una ampliació dels horaris de recollida i de veterinari i una millora de la vigilància i la seguretat, així com obrir el centre a la ciutadania i fomentar la participació i el voluntariat. El servei de transport adaptat per a persones amb diversitat funcional ja no es podrà fer amb vehicles medicalitzats. Així s'ha acordat en el plec de condicions del nou concurs d'aquest servei que podria entrar en funcionament a la tardor, acordat entre el Consell Comarcal i algunes entitats de persones amb diversitat funcional com la plataforma Deixem de ser invisibles. Ara, la concessió del transport va a càrrec de la cooperativa La Pau amb el servei d'ambulàncies que va guanyar el concurs públic en 2014 i que precisament caduca el proper 1 de juliol. Les entitats i l'ens comarcal han pactat unes noves condicions per adjudicar el proper servei, entre les quals s'ha concretat que no poden ser vehicles medicalitzats. Segons la plataforma Deixem de ser invisibles, aquest fet discrimina i degrada els usuaris, ja que associa la diversitat funcional amb una malaltia. També han decidit que els vehicles tinguin un color determinat, com blau marí, gris o negre. Ja no s'associarà socialment la diversitat funcional amb la malaltia. Són dues coses diferents que poden coincidir en una mateixa persona, però no té per què. I canviant també el tipus de vehicle, les mides, i sobretot també és molt important que serà un vehicle d'uns colors determinats. Les festes de maig acabaran aquest any al barri de Sant Roc amb un espectacle resum de totes les activitats que vol ser itinerant en futures edicions. És una de les novetats del programa de festes d'enguany, un programa que inclou concerts, espectacles de teatre al carrer i una altra novetat, la pintada de diversos grafits arreu de la ciutat de la mà d'artistes reconeguts d'aquest art urbà. El Departament de Cultura i la Comissió de Festes han treballat plegats, afirmen, per poder portar les festes a tots els barris de la ciutat. Entre les novetats hi destaca el concert del pregó, que anirà a càrrec del grup Always Drinking Marching Band i que enguany acabarà amb una cercavila que conduirà els assistents fins a la plaça de la Plana per donar el tret de sortida a la nit del mono. L'endemà del pregó hi haurà 2 espectacles de teatre de carrer a càrrec de les companyies Industrial Teatrera i Sarruga. Serà el dissabte 7 de maig al Passeig Marítim a 9:45 i 9:45 de la nit. Entre el 7 i el 15 de maig també hi haurà una mostra d'art urbà anomenada Punt G per diferents punts de la ciutat amb artistes com Chan, Espogo o Cés. La regidora responsable de Cultura, Laia Sabater, ha remarcat la importància de la principal novetat d'enguany, la clausura itinerant. Fer presència a tot Badalona, intentar fer presència per aquest sentit de territorialitat i de ciutat que inclou tots els barris. En aquest sentit, hi haurà un acte que farà com de clausura simbòlica de les festes, que es diu Tanquem la festa A, i cada any s'escollirà un barri diferent per tancar la festa. Enguany, aprofitant el 50ennari del barri, es farà al barri de Sant Roc. Recordem també que el dia 10 de maig, nit de Sant Anastasi, els Catarres, Germà Negre i Dorban actuaran al Parc del Centenari després de la cremada. El divendres 13 de maig serà el torn d'Obeses amb la Banda Simfònica de Badalona a la plaça de la Plana.